En Goku està esgotat a causa del combat contra en Cèl·lula! Protegiu-lo! Protegiu en Goku! Yamcha! Gràcies, Tenshin. Goku, ja m'ho agrairàs si ens en sortim de tot això. Cor petit! Compte, Krilin! Atureu-vos! Les boles de drac només poden ressuscitar en Trunks! No us mateu, sisplau! Ai, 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 ai. Tenshinhan! Yamcha! El Goku està fet pols de la batalla amb el Cèl·lula! Au, va! Aneu-lo a ajudar! Yamcha! Moltes gràcies. Company, deixa't estar de gràcies, ara. Gràcies, cor petit! En compte, Krilin! Prou! Cap d'ells no pot tornar a ressuscitar amb les boles de drac a part del Trunks! Molt bé, una mica més. Agafeu-los! Mateu-los! A la 1, a les 2, a les 3.
16. Ostres, noi, l'he llançat massa lluny. Son Quan. Ai. És una causa ben noble. Fes el que et digui el cor. Allibera la ràbia. Deixa que la fúria que sents surti sense impediments. Sé com et sents, Son Quan. Ara ja no cal que et controlis més. Ets l'única esperança del planeta. Molt bon consell, però ho faré a la meva manera. No t'hi escarrassis, bola de ferralla! Salva els animals, Son Quan. Sisplau, salva les plantes. Salva la natura que tant m'estima. T'ho suplico. No fiquis el nas on no et demanen. Molt bé, una mica més. Només una mica més. Vinga! Mateu-los! Molt bé, des d'aquí. Però si és la 16. Ui, no, quin desastre, l'he llançat massa fort. Hola, Son Quan. No és cap pecat lluitar pel que està bé. Molts cops hi ha gent amb qui no es pot raonar amb paraules. Deixa sortir la ràbia que tens a dins lliurement. Sé que la sents. No hi ha cap raó per retenir-la. Sí, és un bon consell. Però a mi m'agrada molt més fer-li fer d'una altra manera. Son Quan, jo també estimava els animals i tota la natura. Protegeix-los per mi. Sisplau. No t'havia demanat res, tros de ferralla. Un ocell se'n va volant, volant, sempre volant va. Ets l'esperança de tots nosaltres, confiem en tu. Estic preparat, aquest gran repte guanyaré. Sé que si perdo, vosaltres també perdeu. Valor i força, concentració, tres coses tinc a la ment. T'has d'enfrontar endavant, mira'm als ulls, no tinc cap por, estic segur. Pots lluitar, doncs aquí em tens. Ha pogut finalment alliberar la seva ràbia en Son Quan? Què et penses? Doncs què et penses? Doncs què et penses? Aquí em tens.
Per fi la ràbia del Son Gohan ha aconseguit rebentar els seus límits.